Sant Antoni, mirau, tremol de por i te voldria demanar si voldries jugar amb jo. Oh, la goodness! Ja fa molt d'anys que me robaro el meu tresor. I avui, després de 10 anys de no trepitjar a terra teva,
Així és, Tomani. Jo som el carboner i sento quilòmetres i quilòmetres en fora de dolentia. Aquest Sant Antoni tindrà el carbó per terrar totes les llengonifes, botifarrons i també qualque tros de tofu. Els llibres són part de les meves rels, les meves soques i les meves fulles. Per tant, aprofita'ls i estima'ls, perquè cada llibre forma part de la meva vida. No llegeixis tan sols per riure. Llegeix per viure.